Benvingudes i benvinguts a Territori Sonor. Territori Sonor amb Manuela Alandes. Obrim un dia més les portes d'este estudi 3 de la ràdio d'Apunt a la música i als i les artistes de les nostres comarques. La vida és per a cantar-la en Territori Sonor. El sol traspassa la pell en plena de llum, el vent com turbina que sent en plena de tu i veure després de tants anys històries trencades, històries vençudes. Canta musicana i si dones la volta ensenya més, no tot està així, dona'm el senyal. Canta musicana i si dones la volta que jo vaig amb tu com si fos amor, energia humana. La música pot ser una font d'energia inesgotable, una ferramenta capaç d'alçar-nos els ànims en els moments més complicats i d'arrencar-nos un somriure quan tot pareix que ens ve en contra. I si parlem de música i d'alegria a les nostres comarques, Guillem, el projecte té un nom propi. El de Wilfred Pelló, un apassionat per la música que estrena disc amb la intenció de posar el seu granet d'arena per fer del món un lloc millor per a viure. El treball porta per títol Energia Humana i és un recoll de 10 temes en què dona vida a les melodies que des de sempre li han rondat pel cap. I per a parlar-nos de totes aquestes cançons i de com ha aconseguit donar-los forma, tenim Wilfred al telèfon. Molt bona nit, gràcies per acompanyar-nos. Hola, molt bona nit, gràcies a vosaltres. I quina energia més positiva. Com afrontes tu el repte de donar a conèixer les teues cançons i quina ha sigut l'acollida que t'has trobat? Pues mira, he de dir que la culpa l'ha tingut la quarantena per tancar-me a casa i li vaig dir a la meva dona i a la meva filla vaig a fer un concert el diumenge que ve, Que però xulo. que estàvem en casa, que no se me n'echaven d'allí, no? I el diumenge al despatx es vaig fer un xicotet concert del meu somni, que era tindre moltes cançons desperdigades per ahir, que parlen de projectes de l'escola i tal. Vaig dir, crec que el meu somni de nano sempre ha sigut ser cantant, i bé, dic, tinc 48 anys, els somnis permaneixen intactes des de que eres menut, veritat, i jo dic, crec que és el moment. I bé, es van riure un poc de mi, eh? No és per a riure, és per a admirar-te, eh? Però el concert en casa, per la meva filla i la meva dona, es va agradar, es van quedar Sí? un poc així tocades ja, i després, com que tot se somriu, això pareix que la vida te recibe con duendes, que me sabia jo aquesta frase que me Sí. deia una amiga, pues és veritat que el nom me molava molt a mi, ho he fet Energia Humana, he trobat a Paco, el productor ideal Paco per aportar Garnelo, que ha treballat amb tu, i I voldríem colze a que ens colze, parlares, i- Wilfred, d'aixòs músics que t'han acompanyat, perquè has aconseguit que aquesta energia, aquest corrent energètic que reivindiques en les teues cançons es faça realitat gràcies a moltes persones. Qui t'ha a moltes acompanyat? persones. Pues mira, tinc l'honor de tindre a Edu Olmedo en la bateria, que ha col·laborat amb grups molt importants valencians, com Revolver, o Presuntos, Latino, Francisco Latino en Presuntos implicados, con Soler Jiménez, de la Seda Jazz a València. Jonathan Penalba ha col·laborat també amb la seva veu en off en un dels temes més xulos del disc, que parla de l'emigració i que som una València oberta, i es diu Taronges per compartir. Sí. I Paco Misfu també a la trompeta. En fi, molt agrair. La veritat és que la gent els ha agradat les cançons, diuen tots que sí, que tinc molta energia, que és veritat, i que la contatge, i que, bueno, anem a tirar endavant. De moment estem traient un single al mes, Sí. i el directe que
que ja el tenim ahí, la presentació oficial. Si me deixes dir la data oficial així, seria primícia per a la ràdio. La qüestió seria que avui, que és diumenge, que este diumenge no sabem... Sí, és diumenge, però el concert ja... de presentació serà en febrer, el 5 de febrer. El 5 de febrer de l'any que ve serà el concert de presentació. On serà, Wilfried? Ens ho anotem ja, per al 5 de febrer de 2022. Exacte, sí. Sí? Per què al no? Carmen Valero, a Silla, Jo visc ara a Silla. Sí? I l'estrenarem així, farem un concert. Fem una cosa, Wilfried, quedem ara oficialment per a que ens ho recordes la setmana d'abans, què et pareix? Vale, clar, perfecte. El 5 de febrer a Silla, apuntat, però farem un recordatori. Val, perfecte, que guai, que bé que esteu ahí recolzant la música en valencià, que guai, I que bé que tu n'estigues fent. Wilfried, al disc hi ha cançons com És millor tractar-nos bé, Taronges per a compartir, que ara parlaves, Fem teatre... són alguns dels títols de les cançons que reculls, però també tens temes en què parles de la por o dels que ja no estan. Quin és l'objectiu d'esta proposta temàtica tan particular? Sí, per a qui va dirigida? En qui pensaves? Sí, mira, els que ja no estan és molt especial per a mi perquè va néixer quan estaven gravant, acabant la quarantena, jo que no podíem eixir a ningun lloc i podíem anar fins a les 10, estar en casa, i podies estar fins a les 10, i ahí estava jo gravant el disc, i va eixir els que ja no estan un tema que porte pensant tota la meva vida que mai eixia, que eren els meus pares, que desgraciadament han tingut que marxar molt pronte, i és una declaració d'amor a la meva història i a demanar-los perdó per haver-se'n anat tan pronte. Així que em sana per dins fer esta cançó, per com ja te dic, és tot una... Haver gravat el disc és un encert a nivell personal i a nivell de la gent que m'acompanya i a nivell de gent com vosaltres que l'escolteu, i bé, tinc ahí l'estrela, no?, que m'està guiant també i m'ajuda, i va dedicada als meus pares en tota la positivitat del món, i també pensant en els xicotets de la casa, no?, que la vida és cíclica i que som una part d'ella i que, bé, la mort està ahí, no la treballem, però hem de nombrar-la i hem d'acostumar-nos a ella, no? La sentim una miqueta més i continuem parlant de les cançons del disc de Wilfried, Energia Humana. Obrim-me l'univers i tinc superpoders. No hem perdut el temps, obrim-me l'univers i tinc superpoders. Els qui ja no estan, Vos recomanem descobrir el treball de Wilfried perquè, Guillem, ho parlàvem tu i jo, va dirigit per a totes les edats i a més està fet sense complexes infantilitzats. Sí, Energia Humana és un disc familiar amb cançons per a l'escola o per a compartir, com Wilfried explica, i jo voldria preguntar-li quina importància té la música per als menuts i les menudes. Els agrada este pop rock tan fresc que proposes, Wilfried? La veritat és que encara estem per descobrir-ho, però em fa molta gràcia perquè sempre busques que a la vida, quan fas alguna cosa, te diguen pues, que xulo i que bonic i m'agrada, i és veritat que jo me trobe en infinitat de senyals d'amor i d'estima, de típicos vídeos de la xiquets en el cotxe cantant la teua cançó sencera. I com reacciones tu davant d'això? Perquè, clar, és el teu primer disc. Tu dius, no ho havia fet mai fins ara que ho portava dins. Clar, és veritat. És com que pareix que tot estiga ja fet, no? I no has de fer esforços. Simplement n'hi ha que parar, escoltar-se, veritat, i descobrir que tots tenim un tresoret a dins. No sé, vosaltres a la ràdio, si somiàveu de menuts estar a la ràdio, però
jo crec que este disc també va un poc per a que busquem dins de nosaltres què és el que realment ens agrada i anar a per totes i apartar tot el que ens molesta i anar a per el teu somni i la teua estrela de la vida, no? I que no et diguen que no ho has fet, almenys que ho has provat. Exacte. Wilfried, penses que hi ha suficient oferta musical i artística per als xiquets i xiquetes? Sí, bueno, València no es queda enrere, Dani Miquel, Ramonet, i n'hi ha molta varietat i n'hi ha grups emergents que estan eixint ara també. Jo la veritat és que no sabia si gravar un disc de cantautor o gravar un disc familiar, però com a casa tenim una filla de 10 anys i estos anys i esta quarantena l'hem viscut ahí, no? I bueno, i a l'escola, perquè treballem tant la meva dona com jo a l'escola pública i estem en els xiquets menudets i d'educació especial, doncs aquesta vessant didàctica jo crec que pesava molt més ara i quan n'hi ha que escoltar el que som vaig decidir pues, de cantar-me per la música en valencià perquè al col·le i a la meva família jo soc de Cullera i la meva família, els meus pares parlaven valencià i això, i bé, perquè he eixit aixina i això. I aquestes cançons, que són pedagògiques i que són pur entreteniment a la vegada, les has acompanyades d'un disseny, una imatge i una fotografia, Wilfried, que estan cuidats, treballats fins a l'últim detall. Ho tenies tot clar? Qui t'ha ajudat també professionalment a aconseguir este resultat tan rodó? Sí, pues li tinc que donar les gràcies a Miguel, que és un amic, que té una empreseta de disseny, Volmedia Studio, a Catarroja, i sopant, quan compartíem el canvi de bolquers, em deia, mira, tio, que guai que he fet un disseny d'un disc, que xulo, tal. I jo dic, pues quan jo faci un disc, també me'l faràs tu. Mira, ja ho teníeu claríssim. No, és unes coses que dius, però que no saps, no? Que no saps el destí que I te ha arribat depara. ixe raig, que eres tu, que és Wilfried Energia Humana, que t'ha fet Miguel Vargas de Recordem Volmedia. Sí, moltes gràcies a Miguel, que he sigut un poc pallissa per a que entenguera la meva idea, però l'ha entès a la perfecció, amb estos colors pop, i bueno, està fent els covers també ara, se ho està currant moltíssim, i bueno, la veritat és que estic molt content, tant com Paco Garnelo també, que ha sigut un productor que ha fet la teua feina, però mos hem tocat l'ànima els dos amb les cançons, i ja ens unia al teatre abans, que vam fer projectes de teatre junts, i ara ens unís a aquest projecte que per a mi i per a ella ha sigut un salvament de la quarantena i de creure en nous projectes i que hi ha noves coses per explorar, no? Ens ha sorprès a nosaltres mateixa també, la veritat, el resultat. Però crec que ho hem aconseguit, que té energia positiva i a la vegada pedagògica, pues és una cosa, ha sigut una cosa molt bonica. Molt apanyada, sí. Molt apanyada. Wilfried, i per a tots aquells i aquelles que vulguin sentir-te i escoltar la teua música, podem trobar-te a les xarxes? Sí. Stromar, que és una empresa que bueno, ara està a Miami, em porta totes les plataformes digitals i estem en tot el món. M'escolten fins al Japó, eh? Ai, que bé! I escolten valencià, el Japó i en Amèrica també. I estem en Spotify i han de ficar Wilfried, que és el nom que vam ficar ja els meus pares, quan jo era menut, ma mare li diuen Juana, mon pare Antonio, a la meva germana li diuen Rosa, i quan jo vaig néixer a la família vam dir, com no mos esperàvem tenir un altre fill, anem a ficar-li un nom que no tinga ningú, i mira, me van ficar ja el nom d'artista, i dic, ostres, és que estaves predestinat, clar, estava plantejat. Wilfried Energia Humana a Facebook, TikTok i Instagram, també et trobem en Spotify. Sí. Spotify, Instagram, sobretot, no? Que serà, diguem, la plataforma que més utilitzes. Que més moda està i que més utilitzo jo també per a plasmar-ho tot ahí. Si el YouTube també, anem llançant videolírics també per a poder cantar les cançons en valencià i que les escoles pues, també puguen treballar la parla valenciana amb cançons divertides. I quina és la que més t'agrada de totes les que has creat, escrit, arranjat i composat? Pues amb quina et quedaries? La que més m'agrada, Via Làctea. Via Làctea m'agrada moltíssim. I com menys la presentaries? Perquè acabarem l'entrevista amb Via Làctea. Ah, que guai! Pues mira, Via Làctea és
és la resposta a moltes projectes de l'escola, a Mari Mateu i a Mercè Escrivà, que treballaren en un projecte de Via Làctea a l'escola, i a partir d'aquest projecte, perquè moltes d'aquestes cançons són projectes que hem fet a l'escola, aquesta tornada que jo tenia guardada a l'ordenador, va eixir Via Làctea i he fet ara amb aquesta tornada que no era la lletra que ara té, que és ecològica, i que a més he tingut l'honor de que la meva filla fera la introducció i la meva dona les paraules del final, i ha quedat un tema molt redó, perquè hi estrès, tanquem el disc, parla sobre l'ecologia, sobre el nostre planeta, i ja no sols del nostre planeta, sinó de la Via Làctea, també. Que ho té tot, Wilfried. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en Territori Sonor. Enhorabona per este primer treball i et diem fins sempre. Recorda, tenim una cita la setmana d'abans del 5 de febrer i serveis de presentació. Per ara ens quedem amb Via Làctea. Una abraçada forta. Moltes gràcies, Territori Sonor. A tu, artista. Un abraç. Adéu. Adéu. De 100.000 milions d'estrelles, el sol és una estrella més. Al voltant de giren 8 planetes que ballen nit, dia i nit, dia i nit. La natura amb l'espai són la terra on jo visc. I hi ha meravelles assombroses que encara estan per descobrir. Tindre cura del que ens queda, reciclar per l'atmosfera, l'aire net del compte enrere. I sí, Via Làctea és la nostra galàxia, la nostra galàxia. Sí, Via Làctea és la nostra galàxia, la nostra galàxia. Jo viatjaria en un coet a Mercuri o a Saturn. Si hi ha vida intel·ligent, segur parlaríem de tu, de ser un humà que no cuida res a un extraterrestre fidel. Des de dalt observa com la terra s'escalfa i en no res se li acaba el temps. Tindre cura del que ens queda, reciclar per l'atmosfera, l'aire net del compte enrere. planeta i sempre serà blau. Us estem observant. Encara esteu a temps. Comença el vostre compte enrere. Gira, terra, gira, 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 sobre si mateixa. L'estrena. L'estrena. Van ser només unes frases curtes i comptades que m'ho van dir tot. Seguim en Territori Sonor i ara ens toca descobrir una nova cançó. Isa Monsó, en este cas, de la cantautora Neus Ferri. Sant Joan, el tema que sentim de fons, era l'últim senzill que coneixíem de l'artista alcoiana, que fa uns dies ens presentava una nova cançó que va escriure anys arrere, en un moment en què necessitava una pausa, i Con la menor gravetat és el resultat. Ens ho has contat molt bé, però millor que ens ho explique la mateixa Neus Ferri. Molt bona tarda a totes i tots. La meva última cançó, Con la menor gravetat, parla
de soltar totes les expectatives que solem tindre, totes les obligacions de les coses que pensem que hem de fer perquè són les que s'esperen de nosaltres, soltar l'ambició que realment no ens fa feliços. I la vaig escriure ara farà un parell d'anys i mig, estava en aquest moment i des de llavors intento viure amb la menor gravetat, em fa sentir més lliure i menys pesada, menys drama a la vida. I bueno, estic supercontenta amb l'acollida que ha tingut tant la cançó en si com el videoclip a YouTube, que està dirigit i realitzat per Clàudia Ripoll. I bueno, volia donar-vos les gràcies a vosaltres també per posar-la aquesta vesprada a Territori. Gràcies. Gràcies a tu, Neus, per compartir amb nosaltres les teues cançons i les teues vivències. De seguida disfrutarem de Con la menor gravedad, Isa. Sí, cançó amb la qual Neus s'acomiada d'una etapa i dona la benvinguda a una altra que ja està preparant. I és que l'artista es troba immersa en la gravació del seu pròxim disc Llar, que serà el seu primer treball en valencià i que presentarà en una gira per a la qual ja podeu comprar les entrades i consultar les dates en les seues xarxes socials. Estem impacients per saber més sobre aquest nou treball, el nou disc de Neus Ferri, Llar, però de moment ens quedem amb esta última cançó de l'Alcoiana, amb Con la menor gravedad. Deja que pare la rueda, que vengo mareada de tanto girar. Permite que me detenga. Si no quiero, no vuelva a dejarme arrastrar. Voy a contarte las pruebas de mi deserción cuando llegue el final. No discutiré las maneras en mi detención si he llegado a matar. Aún nos queda por bajar más de media ladera. Decidamos caer con la menor gravedad. Parar para encontrarme las riendas y que si no las tuviera, ¿qué podría pasar?